a Andorra amb aquestes imatges que ara mateix podem comentar. La veritat és que el Girona bé està aconseguint punts daurats en aquestes darreres jornades. Doncs bé, tot i ser Carnaval, tot i recuperar un partit aplaçat, no hi havia ningú disfressat, ningú es va disfressar... Tots anaven de jugadors de futbol, eh? Exacte, tots anaven de jugadors de futbol, Girona bé a Andorra, perquè pel que fa a l'Andorra seria el primer equip que s'avançaria al marcador, aconseguint aquest gol, com veiem, de toque, de classe, de qualitat. qualitat. Sí, també, a mi si me dius que és una semi-errada, tampoc diria que no. Com dèiem, gol minut 53 de Ludovic Clemente per part de l'Andorra. I bé, ja seria a les acaballes del partit, quan el Girona B, a través de Samu Beng, aconseguiria l'empat a 1 definitiu, que donaria doncs, un punt daurat. L'Andorra, que havia guanyat algun partit en els últims minuts darrerament i que en aquesta ocasió doncs, va ser l'equip rival, el Girona B, el que li va treure 2 puntets amb una jugada del final.